Són les imatges dels efectes que 24 hores després ens ha deixat la forta ventada que aquest dimarts castigava Terrassa. Arbres caiguts, desperfectes en el mobiliari urbà, en la xarxa elèctrica, desgràcies materials incomptables, però les més greus, sens dubte, les dues víctimes mortals i més de 70 persones ferides, algunes d'elles greus. La nostra ciutat viu dos dies de dol oficial per les víctimes i s'han suspès els actes públics previstos. A tot això, l'Ajuntament de Terrassa ha desactivat el pla d'emergències municipal que estava activat i ara la prioritat és l'atenció a les famílies afectades i la recuperació de la normalitat. En aquest sentit, l'alcalde ha signat un decret d'emergència que permetrà la contractació per via d'urgència de personal per a reforçar els serveis municipals. També demanarà ajuts a d'altres formacions. Bona tarda. Encara que sigui per cortesia, ara ampliem detalls en aquest dia després de les ventades que van arribar en alguns moments a superar els 130 km/h. Abans, però, avancem altres continguts en el següent sumari. L'Ajuntament decreta dos dies de dol pels morts a l'antiga AEG per la ventada. Les banderes del consistori onegen a mig pal i totes les activitats institucionals previstes per avui i demà s'han suspès. Es presenta la 32a temporada de dansa del Centre Cultural que comptarà amb la participació de 8 companyies. Serà la primera amb un format anual en dues etapes, a la primavera i a la tardor. Espanya perd per 11-14 contra Rússia a la segona jornada de la World League disputada a Terrassa. La selecció masculina de waterpolo suma així la segona derrota a la competició. Bé, en tot cas, dir-vos que l'alcalde Jordi Ballart ha fet balanç aquest migdia de les conseqüències de la forta ventada d'ahir que ha tingut sobre la ciutat. Ballart ha dit que l'Ajuntament està quantificant els danys materials i que demanarà ajuda a les administracions per reparar tot el que ha quedat malmès. L'equip de govern, a més, ha signat un decret d'emergència per reforçar els serveis públics i ha instal·lat un punt d'atenció a les víctimes del temporal a la plaça d'Idó. Ballart també ha confirmat que ja estan identificades les dues persones que hi van morir per la caiguda del mur de l'AEG, propietat d'una promotora immobiliària. Eran dos personas que en principio iban a trabajar, uno de ellos iba vestido de trabajo, un chico de 27 años y una chica que ha costado mucho de identificar, porque estaba muy desfigurada y es una chica de 16 años también de la ciudad. Nosotros no teníamos ninguna noticia ni ningún requerimiento y en principio el muro estaba en buenas condiciones, es de una promotora inmobiliaria y lo que sí que hemos hecho en estos momentos es abrir un expediente administrativo para ver las condiciones que estaba y si es el caso pedir las responsabilidades oportunas. Esto al margen del procedimiento penal que se va a hacer en el juzgado. Els tècnics estan al carrer, estan analitzant, estan estudiant molt clarament doncs, tots els danys que es van fer i a partir d'aquí doncs, farem una avaluació i també doncs, demanarem el màxim de suport possible a altres administracions, a la Diputació de Barcelona, al Govern de la Generalitat. També he de dir que des del primer moment que va passar la tragèdia doncs, hem tingut tot el suport i tota la complicitat tant de la Diputació com del Govern de la Generalitat i per tant doncs, en aquests moments buscarem totes les escletxes que hi hagin per tal de rebre ajuts i en les pròximes setmanes poder tenir la ciutat en plenes condicions. L'alcalde de Terrassa ha fet aquestes declaracions aquest migdia després del minut de silenci que s'ha viscut al Raval de Montserrat per les dues víctimes mortals. Desenes de ciutadans s'han concentrat davant l'Ajuntament per expressar el seu condol per les víctimes. Aquest dimecres al migdia hi ha hagut un minut de silenci al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament en record de les dues persones que han mort a l'esfondrar-se un mur a l'Avinguda Jaume I com a conseqüència de les fortes ventades d'aquest dimarts. Hi ha assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de membres de l'equip de govern i dels representants polítics del consistori, així com també treballadors municipals. L'acte ha comptat amb la interpretació vocal del Cant dels Ocells. Tots els portaveus dels grups municipals han traslladat el condol als familiars de les víctimes i han destacat l'excepcionalitat de les ratxes de vent viscudes les darreres hores a Terrassa. Estem en un estat de consternació i d'emergència. Són les dues paraules que poden definir aquests moments, tant el d'ahir com el d'avui, com el que hem de fer les properes hores, els propers dies, a recuperar per un costat la normalitat i l'altra consternació i reflexió davant d'aquest fenomen meteorològic mai vist i mai viscut en una ciutat com Terrassa o com hem pogut observar
a la resta del país. Malauradament, Terrassa, doncs, ha cobrat, a part de ferits, ha cobrat dues víctimes, que és el que més ens sap greu en aquests moments, on centrem el nostre sentiment, no?, en aquests moments. Ahir va ser una jornada, si una paraula la defineix, és la consternació també i la impotència davant el que anàvem veient. Jo vull felicitar a tots els cossos de seguretat de la ciutat, a tots els serveis mèdics i a tots els dispositius, perquè pensem que van estar a l'alçada. Els grups municipals de l'oposició vam estar en tot moment informats, doncs, de les mesures que s'estaven prenent. Jo no recordo com a terrassenc cap situació similar, va ser tot molt, molt dramàtic, i s'ha de reconèixer, doncs, la tasca de des de policia municipal, bombers, des de l'àmbit de protecció civil i també dels propis ciutadans, i del que es tracta, doncs, a partir d'aquests moments i front a aquestes circumstàncies, és de posar-nos en tasques de reconstrucció, per expressar-ho d'alguna manera, i de refer i tornar a posar la ciutat en funcionament i en marxa amb aquells serveis que s'hagi pogut veure afectat. Suposo que no seré gens original si acabem definint el dia d'ahir com un dia negre per la nostra ciutat. Negre fonamentalment per les morts de les dues persones, lamentable el fet de perdre vides, i per tant les meves primeres declaracions és traslladar el condol a les famílies i el nostre suport i la nostra solidaritat, no? L'Ajuntament ha decretat dos dies de dol durant els quals ha suspès tots els actes oficials. Terrassa s'ha despertat aquest matí amb els efectes de la ventada. Avui toca fer balanç de les desgràcies personals i materials que ens ha deixat aquest fenomen meteorològic inèdit a la nostra ciutat en les últimes dècades. Aquest dimecres voltar per Terrassa resulta encara impactant, tot i que la policia municipal, els bombers i els equips de neteja continuen treballant per restablir la normalitat. Aquest matí els efectes de la ventada encara eren força evidents als carrers de la ciutat, amb arbres caiguts i tot tipus d'elements despresos de façanes i teulades per la força del vent, que en algun moment va arribar a superar els 130 km per hora. El telèfon d'emergències, el 112, ha atès 2.321 trucades per la ventada. Per comarques, 1.261 s'han fet des del Vallès Occidental, 676 de Terrassa i 274 de Sabadell. El punt de més atenció és, sens dubte, la plaça de la Dona amb Jaume I, on ahir la caiguda d'un mur va provocar la mort de dues persones, un noi de 27 anys i un adolescent de 16. Els tècnics han retirat part de la paret que restava dreta, però que podia suposar encara un perill. Fins aquí s'han apropat familiars d'una de les víctimes i s'han viscut escenes de dolor. ¿Dónde está hija, por favor? ¿Dónde está hija, por favor? ¡Déjame, pequeña! ¡Déjame, guapa! ¡Déjame, mi buena! La ventada també ha fet nombrosos ferits. Des de Mútua s'ha informat que s'han atès 77 persones, sobretot per traumatismes provocats per relliscades i, en molts casos, gent gran. Destaca el cas d'un nen de 5 anys molt greu, amb un traumatisme cranial sever i les dues cames trencades provocades per la caiguda d'una uralita quan tornava de l'escola amb el seu germà. El nen, traslladat a la UCI del Parc Taulí, es troba estable dins de la gravetat. També està greu una dona ferida quan li va entrar un tros d'uralita dins del cotxe. Va ser traslladada a Sabadell i està estable. I a Terrassa hi ha una altra persona a la UCI amb contusió hepàtica i està estable. Amb tot, les incidències són avui menors, però encara hi ha punts que no han pogut recuperar la seva activitat. Quatre escoles no han pogut obrir les portes: el Vallès, el Pi, la Llar d'Infants Núria i el Marià Galí. En aquest centre el vent ha aixecat la teulada, restes d'arbres han caigut al pati i també s'ha vist afectada l'uralita, que un equip d'experts retirava aquest matí amb totes les precaucions degut a l'amiant que conté. Altres efectes del temporal, provocats especialment per la caiguda de pals de llum, han estat els nombrosos talls en el subministrament elèctric. Des d'Endesa s'informa que la gran majoria s'han produït als dos Vallès. La companyia elèctrica assegura que a les 8 del matí d'aquest dimecres hi havia 7.000 abonats sense llum, concentrats especialment a Terrassa, amb 522 casos, però també a Matadepera, Rubí i Sabadell. També hi ha empreses afectades. És el cas de Santmi, que des de 11:45 de la nit està sense llum i sense telèfon, i on aquest matí s'intentava restablir el subministrament i retirar els arbres caiguts. I a les Martines, les destrosses han afectat el servei de subministrament d'aigua. Mina d'Aigües de Terrassa ha informat que aquests problemes també estan afectant la zona de Campalet de Vistalegre. El motiu són els danys en la canonada que alimenta el dipòsit de distribució d'aquestes urbanitzacions. Actualment s'està reparant la zona rebentada per les arrels d'arbres caiguts. El sector Cavall Bernat de Matadepera s'ha interromput de forma provisional el servei per falta de subministrament elèctric a l'estació elevadora i s'està procedint també a la instal·lació de subministrament elèctric alternatiu.
Pel que fa a les afectacions en el transport públic, Renfe ha restablert a les 8 d'aquest matí el servei amb normalitat per les dues vies en el trajecte Sabadell-Terrassa-Manresa, que també s'havia vist afectat pel temporal de vent. En aquest tram s'han retirat 10 arbres i s'han reposat 120 metres de catenària. I en el cas de Ferrocarrils, el servei transcorre amb normalitat des d'ahir a la tarda a totes les línies. El conseller d'Interior, Ramon Espadaler, ha informat avui que la investigació per la caiguda del mur continua oberta, però que tot sembla indicar que estava en bon estat i que la conseqüència de l'ensorrament va ser el fort vent. Tenim oberta la investigació, evidentment, policial respecte doncs, l'estat d'aquest mur. En principi, doncs, tal com deia el senyor alcalde, res apunta que estigués malmès o mal construït. Ben al contrari, no era així, sinó que és conseqüència d'un vent sostingut i fort, intens, que malauradament doncs, va caure en el moment que passaven aquestes persones. Doncs també us expliquem que s'ha habilitat a la plaça Didó un punt d'atenció per centralitzar totes les reclamacions d'indemnitzacions pels desperfectes materials arran de la ventada d'aquest dimarts. L'Ajuntament atendrà presencialment els ciutadans que hagin d'obrir incidències amb les asseguradores privades o que reclamin danys provocats per elements de la propietat municipal. Taulades arrencades, trossos de façana despresos, arbres caiguts sobre edificis o sobre vehicles i multitud de danys materials de diversa consideració que són visibles a tots els carrers, places i jardins de la ciutat l'endemà de les ventades. L'Ajuntament de Terrassa ha creat un punt d'atenció per centralitzar totes les necessitats ciutadanes derivades del temporal, incloses les reclamacions d'indemnització a les companyies asseguradores. Així, en aquest punt, ubicat a les dependències de plaça Didó, el consistori està ajudant a les famílies que hagin d'obrir incidències amb les seves assegurances privades i també atendrà les reclamacions per danys en els casos que hagin estat provocats per elements de propietat municipal, per exemple, caigudes d'arbres sobre cotxes. També s'atendrà a les persones que hagin de desallotjar el seu habitatge pels danys provocats per la ventada. A més del punt d'atenció presencial, s'està atenent a la ciutadania a través del servei telefònic 010. Com ja hem explicat, Terrassa està de dol. L'alcalde Jordi Ballart ha decretat dos dies de dol oficial a la ciutat en record per les dues víctimes mortals de la ventada d'aquest dimarts. Precisament, i en senyal dels dos dies de dol, les banderes de l'Ajuntament onegen a mig pal. Totes les activitats institucionals previstes per aquest dimecres i per demà dijous han quedat suspeses. També la d'algunes formacions polítiques que han decidit ajornar-les com a mostra de condol per les víctimes. I un dels equipaments més afectats per la forta ventada és el cementiri municipal. El vent d'ahir va fer caure desenes d'arbres, de moment encara per quantificar. A causa d'aquestes caigudes, diverses teulades i algunes làpides i panteons han patit desperfectes. Aquest matí, el pèrit de l'assegurança ha començat a inventariar els danys materials. De totes formes, responsables del cementiri asseguren que el balanç de danys encara trigarà uns dies fins que es retirin tots els arbres caiguts. Mentrestant, el cementiri continuarà tancat i restringit només a enterraments fins que desapareguin tots els riscos. Per la gran quantitat dels arbres caiguts, els danys a les construccions funeràries haurien pogut ser molt més greus. Canviem de tema, els parlem ara del guardó que ha rebut una xurrera de Terrassa. Es tracta de la Conchi Nieto, de la xurreria que hi ha davant de Mútua. La Conchi Nieto ha estat reconeguda amb el títol de mestra artesana alimentària. La seva professió ve de lluny. La Conchi Nieto porta 32 anys a la xurreria La Floresta, parada que ja forma part del paisatge del davant de Mútua de Terrassa. Recentment, la seva feina ha estat reconeguda per la Generalitat de Catalunya, que li ha concedit el títol de mestra artesana. Es consideren mestres artesans alimentaris aquells que compleixin uns determinats mèrits de creativitat i coneixements, que hagin exercit durant un mínim de 15 anys i disposin de carnets d'artesà alimentari. I no m'ho esperava, que em vaig emocionar i tot, quan vaig estar allà. No m'ho pensava, això és que no m'ho pensava, no? Perquè soc molt emotiva, però bueno, no m'ho pensava que aquí... I sí, La Conchi va començar en aquest negoci quan es va casar. La història de La Floresta es remunta encara molt més enrere, l'any 1924, quan va ser el besavi del seu marit qui va iniciar un negoci que ha passat de generació en generació. El xurro és fàcil de fer, però no tant que quedi bo.
És ben fàcil, és ben fàcil. El que passa que, clar, has de tenir bona matèria. I tot això, perquè hi ha gent, bon dia, hi ha gent que ve i diu ai, no, que aquest xulo no m'agrada, m'agraden les porres. Ho ha provat? Sí. I aquí? No, no, aquí no ho he provat, però no, no m'agraden. Provi-ho. Prova el xurro aquí i diu, ai, doncs sí que està bo. I diu, sí, és molt fàcil fer un xurro, però clar, un bon xurro, ja, però se veu que no, això no té molt carinyo. La Floresta obre tots els festius, inclosos Nadal i Cap d'Any. Només tanca uns dies a l'agost. Només 3 mesos després de la presentació de l'edició número 31 de la temporada de dansa del Centre Cultural de Terrassa, al Vallès Occidental, aquest dimarts s'ha presentat la seva 32a temporada, que compta amb una principal novetat, el seu format. Una temporada que serà la primera que tindrà un format anual i que es dividirà en dues etapes. L'inici serà a la primavera i es tancarà a la tardor. La temporada comptarà amb un total de 8 companyies, 4 d'àmbit nacional i 4 d'internacional, que passaran per l'escenari del Centre Cultural de Terrassa interpretant un variant i ampli repertori que va des de peces clàssiques fins a la dansa contemporània. En la presentació dels espectacles que es podran veure durant l'any 2015, el director artístic del Centre Cultural de Terrassa, Adrià Fornés, ha reivindicat la importància de la seva proposta, que s'ha convertit en un referent dins del món de la dansa degut al seu treball, constància, valentia i responsabilitat. Obrim els esports parlant de waterpolo. Espanya no llueix i perd per 11-14 amb Rússia en un partit que no passarà a la història, en un partit per oblidar. El combinat espanyol va tenir dues cares. Va arribar a dominar per 5 gols, 8-3 al descans, però dos últims quarts nefastos van permetre la remuntada de la selecció russa. Espanya, amb aquesta derrota, suma 2 partits perduts en els 2 partits jugats a la World League. La selecció espanyola masculina de waterpolo ha sumat la segona derrota a la World League, després de perdre per 11-14 amb Rússia en el partit disputat aquest dimarts a Terrassa. El combinat de Gavi Hernández ha mostrat dues cares ben diferents, dominant els 2 primers temps, però mostrant la seva pitjor versió en els 2 últims. Abans del partit s'ha guardat un minut de silenci per les víctimes del temporal de vent a la ciutat. Marc Minguell, amb 2 dianes, ha posat per davant Espanya en els primers minuts, tot i que l'equip rus ha reaccionat i ha empatat. Marc Larumbe i Blai Mallarac, però, tornarien a donar 2 gols d'avantatge a la selecció espanyola. En el segon període, l'equip d'Hernández ha continuat molt intens en defensa i efectiu en atac, fins al punt de manar per 8-3, amb 2 penals transformats per Albert Espanyol. Rússia, però, ha començat a agafar el ritme del partit i un parcial de 0-2 deixava el tanteig amb 8-5 al descans. A la represa, Espanya ha mostrat un joc molt irregular. No ha sabut com atacar la defensa rival i s'ha vist superat en totes les facetes del joc. Rússia es col·locava 9-8 al final del tercer quart, però el pitjor estava per arribar. Un parcial de 2-6 visitant en els últims 8 minuts ha acabat condemnant Espanya. Decebut perquè teníem el partit on el volíem, amb la renta de gols que portàvem al segon quart, o sigui, ens hem adormit, ens hem relaxat, i al final doncs, hem pecat d'inexperiència, de falta segurament de caràcter. Era molt important emportar-nos la victòria. Hem tingut encarrilat el partit la primera i segona part, després ens hem adormit una mica, hem tingut bastants fallos en atac, en defensa, i al final no ha pogut ser. Gavi Hernández, decebut amb el rendiment del seu equip, avisa per a futures convocatòries. És un tema de confiança. El jugador ha de tenir confiança per venir aquí i fer coses. No podem estar un partit sense donar, quan et criden per anar a l'equip nacional, o sigui, has d'anar i donar alguna cosa, no? Posicionar-te i explicar a tothom que vols ser jugador de l'equip nacional. I això, encara en 2 partits que hem fet de Lliga Mundial, doncs no ho he vist, espero que anar veient-ho a poc a poc. En la tercera jornada de la World League, Espanya s'enfrontarà a Alemanya. El partit de la Lliga Mundial de Waterpolo ha estat un contrast de sensacions. La festa no es va poder completar amb una victòria de la selecció espanyola i també hi havia cert ambient de tristor a la graderia per la mort de les 2 víctimes a la ciutat pel temporal de vent hores abans de la celebració d'aquest partit. Tot i això, es va mantenir el guió que hi havia previst. Els jugadors de l'escola del Club Natació Terrassa van fer una exhibició abans i també hi va haver diferents actuacions a càrrec dels castellers de Terrassa, el drac Balú Castarot i els Diables de Canaurell, que van fer malabars amb foc.
El que està clar és que, a més d'aquestes actuacions, que van amenitzar el partit abans i durant la celebració del mateix, la graderia de la piscina de l'àrea olímpica es va omplir i va oferir una imatge que feia molts anys que no es veia. Recordem que la nostra ciutat no acollia un partit de la selecció espanyola masculina de waterpolo des del juny del 2011. D'això fa, doncs, déu-n'hi-do, força anys. I el club de futbol Juan 23 ha fet la presentació oficial dels 22 equips que participen en la temporada 2014-2015. D'aquests, un és de Patufets, dos de Promeses, 5 prebenjamins, 4 alevins, un infantil, un cadet, un juvenil i un amateur que milita a la quarta catalana. També figura un equip de veterans. L'acte de presentació del club Juan 23 es va fer divendres passat al vespre al camp de futbol de les Arenes i va comptar amb la presència, entre d'altres autoritats, de l'alcalde Jordi Ballart. I una altra entitat de la nostra ciutat, el Club Deportivo Camparellada, feia la presentació oficial dels 16 equips que participen també en aquesta temporada. D'aquests, 13 són de futbol base, dividits en dos equips de Patufets, dos prebenjamins, dos benjamins, dos alevins, un infantil, dos cadets i dos juvenils. La presentació oficial va coincidir també amb la de l'equip amateur, líder del seu grup de la tercera catalana. També es van presentar davant l'afició del Camparellada, l'equip de veterans i el de futbol sala. A l'acabar la presentació, autoritats i directius van compartir, juntament amb els jugadors, un esmorzar amb xocolata i xurros. I més futbol, el JAVAC, la Unió de Futbol Base JAVAC i Terrassa, ja té nou entrenador. Es tracta de Rafa Bermejo, entrenador que en el seu moment del Sant Cristòbal i de l'equip juvenil del Terrassa Futbol Club, entre d'altres. El tècnic barceloní es farà càrrec de l'equip agrenc aquest mateix dimecres de cara a preparar el proper compromís de Lliga al camp del Mallorca. La contractació de Bermejo arriba poques hores després que José Alcaraz presentés la dimissió aquest mateix dilluns. El JAVAC venia d'aconseguir un valuós empat a 1 amb el Futbol Club Barcelona a Can Jofresa, però aquest resultat no va ser suficient per mantenir-se a la banqueta. De fet, durant tota la setmana passada, la sortida del fins ara tècnic del JAVAC era un fet pels mals resultats de l'equip, que es troba en zona de descens. Pel que fa al darrer partit, Juan Antonio, amb un fort xut des de molt lluny, en el minut 27, va sorprendre el porter Pedro, posant per davant el conjunt blaugrana entrenat també per un vell conegut de l'afició terrassenca, Jordi Vinyals. El defensa del JAVAC, Dan, però, va salvar un punt per al seu equip a 3 minuts per al final. Amb aquest empat, els terrassencs són 14ens amb 8 punts, a 5 de la salvació. I amb aquestes imatges de la Unió de Futbol Base JAVAC i Terrassa tanquem edició. Acomidem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin que poden seguir l'actualitat a la Ràdio Municipal de Terrassa, també a Canal Terrassa Vallès, i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.